Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Una dada, un de cada quatre estudiants de primària són conscients que formen part de l'assetjament. És una dada preocupant. Anem a aprofundir en aquesta situació a motiu de l'espenta que se li ha donat a l'anomenada Oficina per la Igualtat de Tracte, la No Discriminació i la Prevenció dels Delictes d'Odi. És un tema preocupant, evidentment, però en formem part totes i tots i tenim el nostre paper per a fer d'aquesta societat una societat més justa, igualitària i, sobretot, respectuosa amb totes les persones. Aquesta oficina forma part, és una de les línies de treball del CDR La Safor, el Centre de Desenvolupament Rural de La Safor. Ja hem parlat d'aquesta entitat, hem tingut convidats així en el test de magazine des del CDR La Safor. Però crec que no havíem parlat mai encara d'aquesta oficina concreta per a igualtat, no discriminació i contra o prevenció dels delictes d'odi. Estem així, en l'Hotel RH Bairén, en Espà de la platja de Gandia, i fins així seran vingut els nostres convidats. Ells són tècnics del CDR La Safor. Robert Llorca, Robert, molt bona vesprada. Bona vesprada, gràcies. I també s'acompanya Natàlia de Ancos. Natàlia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, diran, en sona Natàlia de Ancos, sí. Ella forma part de la família de Ràdio Gandia Ser, que és la ràdio d'este grup mediàtic, a més a la secció de Esto va de sexo. Però avui no va de sexo. No. Va de respecte i pues, a les persones, pel fet això de ser persones. Bueno, també sí. el tema del respecte sexual també. També és important. Totalment. Jo crec que així podem estar dos, tres, quatre, tota una setmana parlant d'aquestes qüestions perquè donarà per a esquetar en curs de temps. Però abans jo voldria, per allò d'aprofitar el temps, recordar breument Centre de Desenvolupament Rural de La Safor. Quina entitat és? De què estem parlant? Vale, el CDR La Safor és una ONG de l'àmbit social, és a dir, nosaltres treballem en els pobles de la comarca de La Safor en aquells col·lectius, podem dir, vulnerables. A més, el CDR La Safor forma part d'una altra entitat que està a nivell estatal, que és COSEDER, que són els centres de desenvolupament rural. Hi ha 32 centres a tot l'estat espanyol i al País Valencià som 3 CDRs, un que està així a La Safor, l'altre està a l'Alt Maestrat i l'altre està en Castellnovo, en l'Alt Millars. Tu, Robert, formes part de diferents oficines, departaments, no? Dins de treball del CDR, estàs com a tècnic. Tu, Natàlia, tècnica, específica en aquesta oficina per l'igualtat de tracte, la no discriminació i la prevenció dels delictes d'odi. De què estem parlant quan parlem d'aquesta oficina? Perquè ja existia, se li dona una espenta ara, no? Sí, ja existia i Robert venia treballant en ella, però ara des de diferents institucions s'ha volgut pues, donar-li una ajuda, donar-li un impuls. I coincidís també la meva incorporació en la creació de l'Agència Estatal de la Igualtat de Tracte, que no té res a veure en el nostre programa, però sí que pareix que hi ha com una intenció
general de promoure la igualtat de tracte. No? La llei es va publicar en el BOE el dia 13 de juliol i l'agència està creant-se ara a nivell estatal, que en desembre ha d'estar ja funcionant. No? Però jo m'he incorporat ara per a impulsar el programa que ja estava portant Robert i poder duplicar els esforços. Si em permets, aquest programa ja fa 3 anys que es desenvolupa gràcies a l'IRPF, vull dir, a través de la Generalitat Valenciana. Nosaltres sol·licitem amb les ajudes de l'IRPF i vam crear l'oficina. Enguany, a través de la Diputació de València, que ha donat una ajuda econòmica, han pogut fitxar, podríem dir, a Natàlia a través d'un procés de selecció. Aleshores, Natàlia s'ha incorporat a l'equip, li donarem una empenta nova, que ara explicarem alguns detalls de quines activitats de noves farem enguany. Clar, això no va dir, anem ja directament, no? Aquests camins de treball que aneu a seguir, jo no sé si dir de treball o de reflexió, no? De reflexió amb la ciutadania, sobretot, parem de treballar amb la gent més jove o no? Quin és el destinatari del vostre treball? Que ara en parlarem. Destinatari seria tot, qualsevol persona de la societat, però com nosaltres treballem en dos àmbits, un és el de la prevenció i un altre és l'àmbit de garantia. En el de la prevenció, Robert, per exemple, ja portava fent tallers en centres de secundària, en tots els centres de secundària de la Safor, que no siguen d'Oliva, Tavernes i Gandia, que són els grans pobles, no? Sí. Sinó, anem ell ha anat als altres pobles i ara entraré jo en ell, i ahir el que se fa és una tasca de sensibilització, perquè l'ideal és no haver d'arribar a la denúncia, no? Sinó que treballar la sensibilització, la prevenció, també informant als beneficiaris, diguem, del programa, que una de les coses que més m'agrada del CDR és que no parla d'usuaris o beneficiaris, sinó veïns, que els veïns puguen conèixer quins són els seus drets i que se senten ciutadans de ple dret, i aquest seria l'àmbit de la sensibilització, el de la informació i els tallers educatius. També el treball en xarxes socials, que pot explicar millor Robert. I després ja tenim un àmbit garantista, que és en el cas de que una persona ja hagi sigut víctima d'una discriminació, podem fer-los un acompanyament i un assessorament jurídic, fins i tot oferir de mediadors. Clar. Comentava Robert, Natàlia, xarxes socials. Sí, també portem. Però parlant d'aquest àmbit, per exemple, esta setmana passada vam rebre una telefonada d'una persona, d'una dona, que havia sigut discriminada. En un àmbit vam parlar, després d'estar mitja hora parlant, el primer que li vam fer és oferir-li assessorament psicològic. Això és el primer, perquè en el moment que telefona i explica la situació vam entendre que ja era víctima. Era una persona que s'havia de reconèixer com a víctima. I com a víctima li s'ha oferir, millor dit, no sé si més avant s'acceptarà o no, l'assessorament psicològic. El segon pas va ser un poquet de donar-li una orientació, quins passos es podia fer abans de denunciar o no, que és una opció molt personal davant d'una situació de discriminació. I vam detectar que era una discriminació per ser dona, s'havia donat en l'àmbit laboral i, a més, de ser també nouvinguda. No per ser estrangera, sinó nouvinguda en un poble. Aleshores, la pressió social també si denunciava i es feia públic alguna situació, també li feia por. Clar, però allò és la importància de la mediació, no? Que té un paper fonamental. Clar, hi ha una víctima i hi ha una persona que, segons aquesta persona, va agredir, però encara sí que verbalment, o la ve a intimidar. Aleshores, nosaltres podem també mediar, és a dir, explicar la situació, fer això, una mediació entre parts. Sí. Per arribar a un possible acord, sempre que es vulgui des de part de la víctima. La víctima és la que té l'última paraula i ha de decidir si denunciar, si mediar o callar. Clar, tot allò es tracta per a oferir, no?, un espai on les persones pateixen qualsevol discriminació, que puguin tenir aquest assessorament jurídic, aquesta atenció, aquest acompanyament, aquesta mediació. Clar, tot això, en les xarxes socials, aquesta tasca és complicada? A veure, a la comarca, sí que es parla molt del discurs d'odi, les xarxes socials, sobretot a través de Twitter, perquè Twitter té un anonimat i permet insultar, ja ho sabem, i fer molt de fakes, ni moltes notícies falses. A la Safor no es dona massa, així, no n'hi ha aquest caldo de cultiu, no existeix, no, públicament no es veu. Sí que és cert que a nivell individual, algú repiularà, que es diu, algunes notícies que seran falses sobre col·lectius determinats, però per sort a la comarca no. Aleshores, la campanya que hem pensat a través de xarxes socials, que amb Natàlia, ha sigut donar-li una volteta i donar-li una part positiva, que es diu
Bueno, estem impulsant el bon tracte, així com mal tracte té la seva paraula, no? Bon tracte no, són dues paraules, però a nosaltres ens agrada utilitzar-la com una paraula i també perquè volem treballar-la en positiu, perquè jo crec que en general, quasi tot el món sap s'ha detectat un missatge d'odi, no? Però estem cada vegada més acostumats a parlar-nos malament, i a més els professors ens ho diuen, no? Que l'alumnat, per exemple, es fa més gestos, es parlen malament entre ells, i el que s'està promovent és el maltracte, i nosaltres el que volem és promoure el contrari, el bon tracte. A mi hi ha una psicòloga valenciana que m'agrada molt, Fina Sanz, no, que ella parlava també, jo com sempre també estic dient el meu, no? Ella parlava d'erotitzar el bon tracte, no? Que siga algo que siga... sugestionable per a tot el món, no? que la gent tinga ganes de bon tractar-se. A més, és que això és una cadena, no? Normalment quan a tu te tracten bé, tu tens ganes de tractar bé a la següent persona, sí. No? I això és contagia, és una llavor molt interessant. Clar, feu tallers de sensibilització als centres escolars, no? Sí. És important, això, els centres que interessats acudissin a vosaltres, vosaltres també s'acosteu per a proposar. És una barreja de... S'ha donat des del primer pas que vam fer ja fa 3 anys i que va ser nosaltres oferir aquests nous serveis o aquests tallers al professorat, vam anar als instituts, i però des de l'any passat ja n'hi ha professors que s'han assabentat i ja es posen en contacte amb nosaltres. Sí. Que t'has de donar a conèixer primer perquè pues, tingues una bona referència, si és possible, i el professor, també professors que veuen que tenen un grup, per exemple l'any passat, una professora en Berreguard, era un grup que tot eren xics, era un FP d'una matèria que tot eren xics i volia treballar la igualtat de tracte, sobretot en el col·lectiu de xics. Nosaltres vam fer el taller, que el taller són, fem 5 sessions, bàsicament, 3 d'igualtat de tracte en general, sobre tots els tipus de discriminació, sobre tots els col·lectius que la pateixen, i 2 que fem més enfocat a la igualtat de gènere. Que, dir que el gènere també està dins de la igualtat de tracte, però ho separem. En parlar de gent jove, moltes vegades allò de la generalització, no? La gent jove passa, la gent jove no li interessa, va a la seua, però per la vostra experiència, en aquest contacte directe amb la joventut, no? En etapa escolar, en els nivells més primerencs, són receptius, és a dir, que s'ha de saber tractar-los, guiar-los, però el moment que els enganxes sí que... Clar. Lo que tu no pots anar al centre educatiu a soltar-los un sermó, perquè si ningú vol escoltar un sermó, no? Has d'intentar dur-te-los al missatge que vols dir, i són molt receptius, perquè hem de tenir en compte que els adolescents tenen molt mala fama, sempre és com que tota la gent està molt farta dels adolescents, començant pels pares i els professors, però en realitat és gent molt sensible, és gent molt idealista també, és un moment en el que molts poden trobar quin és el seu motiu, la seva missió de vida, diguem, o la seva vocació, i és un moment molt, molt interessant. El que passa és que també són un reflexe de la societat, i llavors, pues, estan també molt polaritzats, ja que, sí. Pues que te trobes que ja estan anclats en unes idees molt... i bueno, com estan proliferant, està proliferant tot el món la ultradreta en tot un discurs d'odi darrere, pues això és un reflexe clar, però en general jo és un col·lectiu en el que crec molt i m'agrada molt. Ara parlarem de diferents situacions que reflectiu en el vostre tríptic, que jo crec que és un ventall que recull o exemplifica situacions d'injustícia absoluta, però que són realitat i per això s'ha d'afrontar i s'ha de treballar, com feu vosaltres des del CDR, la SAFOR. Però, important, aquelles persones que vulguin contactar amb vosaltres, doneu un correu electrònic, que és cdr@fpsafor.com, torneu a repetir, cdr@fpsafor.com, i també hi ha un número de telèfon, no?, que el teniu. Sí, aquest és el número de telèfon fixe d'allí, del centre on estem nosaltres, que és l'FP, que és el 96-2800-145. 96-2800-145. Quan has volgut llogar un habitatge, te l'han negat pel teu origen o ètnia, has volgut entrar a un bar o a una discoteca i no t'ho han permès pel teu aspecte, has volgut utilitzar un servei públic i pel teu origen o color de pell te l'han negat, t'han insultat o s'han burlat els teus companys per la teva orientació o identitat sexual, t'has presentat a una oferta de treball, t'han negat l'entrevista i saps que ha sigut pel teu origen
o per ser dona, o per la teua orientació sexual? I una última situació, una última pregunta. No t'han atès o t'han obligat a canviar de llengua per parlar en valencià? En definitiva, el que pregunteu és si t'has sentit discriminat o discriminada, no? Són situacions... Sí. Sí, sí, perquè aquestes situacions passen, les veiem en la premsa contínuament. Sí. Avui, en aquests dies, per exemple, ha eixit, no, que una xica, una menor de 15 anys, per la seva orientació sexual, pues, ha rebut una palissa per, a sí. tres, per una dotzena de menors, no? Només per la seva condició, pues, la seva orientació sexual. Llavors, estem veient aquestes coses al llarg del dia. Així mateix, també, en la platja de Gandia, durant aquest estiu hem vist situacions de persones que no les han volgut atendre en valencià en bars, no? I també, pues, bueno, en Renfe mateix, a una empresa pública, amb un servei públic, exacte. Que el que ven els bitllets no el ven el bitllet perquè vol que li parles en castellà. Totes aquestes situacions sí. ocorreixen a diari. Sí. Totes les persones tenim drets. Per exemple, les valencianoparlants tenim drets lingüístics, les persones que són negres com a persones o les persones que venen migrants, dona igual com han vingut, si a través d'un avió o a través d'una pastera, també tenen drets. Així és. I els hem de conèixer i també tota la societat l'ha de conèixer i aquests col·lectius també l'han de conèixer i fer-los valdre. Mm-hmm. És a dir, quan no es fan valdre els drets de les persones, es discrimina. Ah. Sí, digues. El que passa és que moltes vegades les persones més vulnerables no saben, no són conscients de que tenen drets i no, ni que són ciutadans de ple dret. Moltes vegades el que ens trobem és, sobretot Robert, que ja porta temps treballant el tema, comentava, no?, que moltes vegades es parla dels seus drets i es mateixa no... Pareix com si no saber en què tenen drets, clar. Dret a tindre sí. drets. Clar, i són moltes les persones que se n'aprofiten d'aquesta vulnerabilitat en no ser conscients dels drets que tenen pel simple fet de ser persones, sense cap altre factor a tindre en compte. Jo comentava al principi, aquesta data, estem ja en la recta final. Si n'hi ha alguna qüestió que estigués millor damunt de la taula, voldria que vosaltres, abans de finalitzar, la traguereu. Deia al principi que un de cada quatre estudiants de primària són conscients que formen part d'algun cas o d'alguns casos d'assetjament escolar. És preocupant. Sí, clar que és preocupant. Jo també penso també el mateix, que no són més que un espí del que està passant en la societat i després és que aquest assetjament el que és, es converteix en un maltracte que en molts casos ja estem veient, com sobretot en secundària, els casos de suïcidi adolescent estan proliferant, estan pujant moltíssim, no? Sí. I l'assetjament normalment ve per la condició física, també per l'orientació sexual o per la identitat sexual. Entonces, encara que nosaltres no tratem directament assetjament escolar, sí que, clar, el programa d'igualtat de tracte el que intenta és previndre totes aquestes situacions i despertar consciències, no? Per exemple, Robert me comentava també que quan introduïa alguns dels termes, pues l'alumnat encara no sabia de què estava parlant, no? Per exemple, quan parla un dels temes més importants, que és la porofòbia, no? Que és la fòbia al pobre, no? Perquè sí. moltes vegades diu, no, és que el discriminen pel seu color de pell, no? En realitat moltes vegades està discriminant perquè és pobre, perquè tindre de veí a un califa, no? Sí, un jugador de futbol, que es pot ser marroquí, marroquí, però no té el problema de l'economia, no és clar, pobre, que tindre un veí, pues, una persona que acaba d'arribar d'algun país. Així és que siguin conscients, de fer-los que siguin conscients. Treballeu en diverses entitats, no? No esteu sols en este camí, afortunadament, col·laboreu, teniu el suport també de l'administració pública, el suport institucional i altres entitats, no?, que formen part d'aquest viatge, en el mateix vaixell que esteu vosaltres, no? Sí, jo en els anys que porto, de les primeres accions que vaig fer és reunir-me amb col·lectius que portaven, ja feia ja temps que treballàvem, entitats socials que treballen amb col·lectius discriminats. Per exemple, a València, amb CEPAIM, em vaig entrevistar, amb el moviment contra la intolerància, i així a la comarca també, pues, a Migraixi, també, que és una entitat de Gandia, i ella també ha tingut ja algunes converses
en Casa Forawi, però també treballem en els ajuntaments, amb les treballadores i dic treballadores socials perquè quasi totes són treballadores socials. Sí, en el Departament de Benestar Social, social en general, sempre generalitzant, també en casos, però sí. Sí, sí, la realitat és això. Són tècniques les que estan treballant allí. Treballem també en la Diputació, en la Generalitat, en el Ministeri i també a nivell europeu. Estem dins de la xarxa APN, no? Sí, la xarxa per la inclusió social, que és la xarxa valenciana, que després està la xarxa espanyola i la xarxa europea, que són unions d'entitats del tercer sector, que es diu entitats socials. Vaig a repetir el telèfon, el correu electrònic per a contactar amb vosaltres. Aprofiteu aquest moment per si teniu alguna idea, fer-la esquema mental i posar-la després. 96 280 01 45, el correu electrònic cdr@fpsafor.com. Aquestes són les vies de contacte amb el Centre de Desenvolupament Rural, la SAFOR. Posem el punt final, alguna idea que vulgueu per a completar? Sí, alguna idea, per entendre un poquet el que és la discriminació, el que fem moltes vegades és generalitzar, és a dir, posar un col·lectiu que actua i generalitzar que actua sempre de la mateixa manera. I com tu has dit, cada persona actua d'una determinada manera i dona igual si és blanc o és negre, dona igual si és d'ètnia gitana o és paio, és a dir, no podem generalitzar. I si generalitzem, el que fem també és moure'ns per estereotips, que és un dels defectes que tenim. És a dir, tindre idees preconcebudes sobre un col·lectiu i sobretot negatives. Clar, si tens idees preconcebudes i negatives, el que fas és crear barreres. Discrimines. Sí. Quan tens una posició de poder, per exemple, a l'hora de buscar feina o a l'hora de buscar habitatge, si eres tu el llogater i tens un prejudici sobre un col·lectiu, no llogues, crees una barrera. Aleshores, hem de trencar totes aquestes barreres, trencar tots aquests estereotips, trencar totes aquestes discriminacions i no generalitzar. La tasca, una de les tasques principals nostres és la de treballar contra els prejudicis. Sí, és. Bueno, afortunadament existiu per a fer front i treballar i gestionar, ajudar a gestionar aquestes situacions que desafortunadament existeixen, perquè qui té ganes de discriminar troba mil motius: edat, estètica, estat de salut, gènere, orientació sexual, identitat sexual, ús del valencià, per qüestió d'ètnia, de religió, per cultura, per la condició socioeconòmica, és a dir, hi ha àmbits, hi ha uns quants en els quals treballar. Oficina per la Igualtat de Tracte, la No Discriminació i la Prevenció dels Delictes d'Odi. Robert, Natàlia, moltíssimes gràcies. Un plaer rebre esta visita a este raconet, a l'Hotel RH Bairén de la platja de Gandia, de la part vostra, en nom del CDR La Safor. I seguim treballant, perquè la veritat és que hi ha moltes coses que aprendre i moltes coses que treballar i reflexionar al voltant del vostre treball. Moltes gràcies a vosaltres. Fins una pròxima. Fins a la pròxima. Adéu, gràcies. Posem ja el punt i final, ja hem vist. Ens agrada de tant en tant recuperar aquest assumpte perquè és tan bàsic. N'hi ha drets humans ja reconeguts i aprovats des de fa molts anys. No faria falta cap altra legislació, simplement complir aquests drets humans bàsics, però desafortunadament les situacions són les que són i cal treballar. I cada X temps anirem recordant aquestes qüestions perquè important. A mi m'agrada dir-ho, sempre que parlem de discriminació, de delictes d'odi. En un dels últims estudis del govern central del Ministeri corresponent, augmentava el percentatge en els quals, en aquestes situacions de delictes d'odi, aquells que agredien eren menors d'edat. Això s'ha de fer reflexionar. Molt que treballar. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.